Hola a tots i a totes. Us agradi llegir? No? Tant si us agradi com no, us recomano una col·lecció que us enganxarà de seguida, prometo. Mireu, aquesta col·lecció és aquesta, La terrible Adele. I qui és l'Adele? L'Adele és la protagonista. És aquesta nena d'aquí pèl roja. Ella té un caràcter que diguéssim que sempre està malhumorada, irritada pels que l'envolten. Ella s'ho va ser bé torturant a la gent. Mireu que rara. El gènere d'aquest llibre és humor negre. Ja ho veiem per la protagonista. Un altre personatge que s'ha de dir és la Jax, que és el seu gat. Amb ell fa un munt d'experiments per fer-lo patir. Per exemple, a ella li agrada demostrar les dites, com que els gats de 4 potes o que tenen 7 dites. Parla'ns del format. El format jo trobo que és molt pràctic, perquè si us hi fixeu bé, són còmics, perquè hi ha vinyetes i hi ha bafarades, però hi ha una vinyeta d'una pàgina. Això no es veu en molts llocs. I per tant, cada pàgina té un acudit, oi? Sí, mireu. Aquí hi ha una pàgina, un acudit. Per això hi ha un títol en petit. Aquí un altre acudit. I a cada pàgina n'hi ha un. Aquests llibres són molt fàcils de llegir ràpid, perquè si tens poc temps, llegeixes un acudit i el tanques i ja pots marxar. No cal que t'estiguis a posar un punt de llibre ni res. Mireu, aquest llibre és francès i s'ha fet a França. Els autors són francesos. Són el Mr. Tan i la Miss Prickly. El Mr. Tan és qui ha escrit, l'autor, i la Miss Prickly, la il·lustradora. Aquest llibre, com que és francès, a França ha tingut molt èxit. Se n'han fet 17 volums i se n'han vengut més de 6.000 milions. 6 milions. 6 milions. Molts, són això. Ja em passava jo. En francès hi ha 17 volums, però en català, de moment, només se n'han fet 7. I des del 2021, que en van sortir, n'estem esperant. L'editorial és Comic Kids. I per què no comparteixes amb nosaltres algun dels acudits? Mireu, us llegiré un que és un dels meus preferits. Com per exemple aquest, perquè jo en tinc molts de preferits. Amagar mortal. Estàs segura que és un bon lloc per jugar fet i amagar? Sí, sí. A gairebé tots els que s'amaguen aquí no se'ls ha tornat a veure més. Adeu i bona lectura!